Una d'aquestes persones consumeix alcohol abundant i porros cada cap de setmana. Ara també consumeix entre setmana i té problemes per complir les obligacions. Els amics cada vegada ho suporten pitjor. S'han cansat d'haver-la de cuidar i dels números que munta. Amb freqüència té baixades el dilluns i es queda al llit. Es comença a sentir aïllada i experimenta canvis freqüents de l'estat d'ànim que li entorpeixen molt la vida. Una d'aquestes persones consumeix cada vegada més cocaïna i alcohol. Creu que ho pot deixar quan vulgui, però de fet, cada vegada en consumeix més. Ha tingut 2 sancions a l'empresa per faltes injustificades d'assistència. Ha viscut una crisi d'agitació i té actituds agressives amb la parella. Estan en tràmit de separació. Acaba de deixar un descobert important a la targeta de crèdit. Una d'aquestes persones té un problema d'alcoholisme. Va començar a beure socialment i per animar-se. Fa un quant temps que s'adona que no pot deixar l'alcohol. Està tenint problemes greus amb la parella i amb els fills. Va passar 2 mesos amb problemes de mobilitat per una polineuritis que li va afectar les cames.